Bones, doncs, acabarem l'etapa de vins de bodegues Peralada presentant-nos a la joia de la corona, que en aquest cas és Finca Garbet, 2005. Finca Garbet és, el top que tenen Peralada, la que realment està guanyant tots els premis i totes les puntuacions més altes de totes les revistes més prestigioses, no? Si no m'equivoco malament, està dintre dels top 100 dels vins mundials, perquè us feu una idea, dintre de la gran variació que hi ha de varietats que hi ha de vins, està entre els top 100 per una denominació d'origen tan petita com l'Empordà és molt, molt important. Veureu que és un producte 100% Sirac, amb 14 mesos de barrica nova de roure francès. Aquesta vinya vaig tindre la sort de poder ser-hi, estar aquí mateix, està a Garbet, la platja de Garbet, passat Peralada. Hi ha una muntanya que està sobre ben bé de la platja de Garbet, que està a la zona protegida del Cap de Creus. Allà és una finca on el senyor Suquet, propietari de la bodega, o del holding, millor dit, de Peralada, té ja una casa de la família. Allà és una finca realment molt preciosa que es pot anar a visitar sempre que vostès vulguin. Us ho poden dir si podem organitzar alguna excursió, vull dir, es poden ficar-se en contacte amb Peralada, que tenen un sistema de visites molt ben muntat, i veuran que són vinyes les quals són entre noves i vinya vella. Llavors estan tot el tipus d'emparrat, un tipus de cep emparrat, el qual és difícil que hi pugui tindre infeccions el que és la vinya. I el tipus de terreny que té és un tipus de terreny molt semblant al del Priorat, és un tipus de pizarra, que en diuen. Jo, per mi, és un gran vi, a uns preus ja realment molt importants, però és un vi que val la pena, com a mínim, provar-lo un cop a la vida. Doncs la pròxima setmana presentarem un altre celler. Gràcies per tot.